una vegada van començar a volar uns bitxos robats. Són els fills del zombi. I ara anirem a invadir el robot i l'home llop i un pollo misteriós. Primer anem a cridar els nostres pares. Anem, germans. Hola, venga, anem ja. Ja. No, yo me voy por aquí, Vinga, vés-te'n, fill. Vale. Aquí ja hem arribat. Ara tenim cafè al blanc. Feu més grans. Ja. Vinga, ara anem. Ara tenim que invadir-los i agafar el pollo de l'or. De forn. No, aquest no. Ja hem arribat. I ara tenim que agafar-los, però no sé on és. No sé on és. On està l'altre? Estem aquí. I ara vindrà volant. Sí, l'home llop. Què us passa, Que vosaltres voleu també agafar el pollo man? Sí. Nosaltres l'agafarem. Vinga, tenim que tirar el coet. Ui, què he fet? I ara què efecte ha fet, Ara sortirà el pollo allà. No, a l'espai. El pollo està allà, vinga, agafem-los. Pam. Ara te toca dir piu. Pam. El matarem junts. Uau, m'ha fet mini. Mi pollo, que bueno està. Nyam. Ens anem. L'entrarà el pollo. Ui, el patio no. Aquí ens el menjarem. I ara, amb els poders del senyor Kay, què es passa, Vols convertir el pollo gegant? I que voli. Nyam. Ui. Nyam. Què us passa a vosaltres? Nyam.